o com Sant Boi de Llobregat. Els Minyons no han fet el 4-9 a Sant Boi, han fet el 4-8 amb l'agulla. Déu-n'hi-do, quina actuació, també dels Minyons a Sant Boi de Llobregat. Plaça de nou. Vinga, segon col·locat del pilar de set en folre dels castellers de Vilafranca. Primer pilar de set en folre de la temporada. Un pilar de set que aquí a Fires ha fet en moltes ocasions. I què cal dir-ho? Tot just fa 20 anys, el 14 de maig del 1995, els verds carregaven el pilar de set en folre. El primer dels castellers de Vilafranca. Tot just en aquesta diada fa 20 anys. Aquell 95 feia 25 anys des d'aquell de l'any 70 dels Nens del Vendrell i que cap colla feia. Els verds carregaven el seu primer pilar de set, com dèiem, el 14 de maig del 1995, ara fa 20 anys. L'any següent, el 96, també per Fires, descarregava el pilar de set en folre, el primer de molts que arribarien al llarg dels anys de la colla vilafranquina. Per tant, recordem aquest pilar de set en folre carregat el 14 de maig d'ara fa 20 anys que va obrir la porta al pilar de 8 d'aquella mateixa temporada que es va carregar i l'any següent a descarregar també per Fires el pilar de 7. Ja tenim el quart col·locat, el terç esperant, el donen per bo a la primera, una gran alegria. Ja la vàrem veure el dia del graller, tornar a veure pujar en aquesta immensa pilanera que tot just ara es col·loca en el pis de 15 d'aquest pilar de 7. Puja ja l'aixecadora, folre de moment tranquil. Tres pilars de sis descarregats aquest any ja dels verds. I primer pilar de set. Tot recordant la història d'aquest pilar de set en folre carregat al primer de la colla ara fa 20 anys. Vinga, aixecadora col·locada, enxaneta ja remuntant el pes de 15, concentració màxima en el pilar, atenció a l'enxaneta, vinga, som-hi. Entra ja per anar a carregar. Genoll, mal cap, peu, peu. Pilar set en folre carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada. El van dominant. El terç ara és el que més el pateix. Però de moment el va dominant. Respiració profunda del terç. Ja el tenen. Ja els verds completen la diada de Fires més important de la seva història. 4 de 8 amb l'agulla, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 4 de 8 amb l'agulla, pilar de 7 en folre. Com dèiem, l'actuació més important de Fires, descarreguen el pilar de 7 en folre en aquesta diada que pujarà punt i final a la diada castellera, a la plaça de la Vila i també per nosaltres pràcticament acomiadar-nos d'aquesta diada castellera.